Molt crítica a falta de dos finals, els orelluts hauran de guanyar avui a Romadea si volen continuar vius en la lluita per la salvació. Dependemos de nosotros mismos, con nuestro trabajo, nuestro esfuerzo y lo que trabajamos día a día. Estamos convencidos de que lo vamos a lograr. Tenemos la primera de estas tres finales, ¿no? Y a ver si podemos traernos esos 3 puntos que nos den un poco más de tranquilidad para continuar nuestro camino hacia la salvación. L'Hèrcules depèn d'ell mateix per a conquistar plaça en la primera federació. Els blanc-i-blaus guanyaren ahir el Lleida. Diumenge s'ho juguen tot en el camp del Llagostera, un partit decisiu que els oferirem en directe per la televisió de Punt en la finestra esportiva i que comptarà amb els comentaris de Xavier Subirats. Els vora 2.000 espectadors que acudiren ahir al Rico Pérez van gaudir del 3-1 que li va fer l'Hèrcules al Lleida. A la mitja hora, Abde, amb este golaç, ja havia obert la llauna. 6 minuts després, Manu Garrido signava el gol de la tranquil·litat. El partit estava encarrilat i en la segona meitat Pedro Sánchez feia el tercer. El Lleida, a les acaballes, va retallar distàncies, però la superioritat herculana va ser total. Amb esta victòria, els blanquiblaus ja no depenen de ningú per a quedar-se en primera federació. Al camp del Llagostera tenen l'oportunitat d'aconseguir-ho i ho faran amb les càmeres d'Apunt com a testimoni. Recorden, este diumenge a les 12 del migdia, en directe per la finestra esportiva, tenen una cita amb el Llagostera Hèrcules. El València Bàsquet